Què tal, com estan? Les entrevistes que presentem al cap de setmana a l'Ara tenen la intenció d'entendre una miqueta més el món en el que vivim a través de l'experiència dels nostres convidats. Avui, el món en el que vivim vol dir els problemes que hi ha a moltes cases amb menors d'edat, nois i noies, sobretot nois, però també noies, que comencen a presentar uns quadres d'agressivitat que fan impossible la convivència a casa, que fan impossible gairebé l'escolarització, i que no troben sovint respostes en l'àmbit mèdic, que naturalment poden amenaçar la mateixa unitat familiar, que posen dels nervis pares i mares. Són circumstàncies que tenen moltes vegades a veure amb el consum de les drogues, però també amb trastorns anteriors. És un món complex, tan complex que li ha costat molt a l'administració trobar la manera d'ocupar-se'n d'una manera integral. Si això ha començat a ser així és perquè hi ha gent que ha lluitat. I dues de les persones que han lluitat perquè això sigui així ens acompanyen avui al plató de l'Ara. Són la Montserrat Boix, la presidenta d'AFATRAC, l'Associació de Familiars d'Afectats per Trastorns de Conducta, i la Maria Rosa Lunes, que és la vicepresidenta d'aquesta associació. Aquest grup, l'AFATRAC, té com objectiu aconseguir canvis en les lleis per aconseguir que els seus fills siguin tractats en centres de salut mental més enllà de la seva voluntat i sense la necessitat que estiguin condemnats per un delicte, perquè a vegades sembla que fins que no els condemnaven no els podien tractar. Suposo que no calen gaires més preàmbuls per entendre, crec que podríem dir, el dramatisme de la situació. Però per si cal un afegit més, podríem dir-li, què tal, Montserrat, benvinguda també Maria Rosa. Moltes gràcies. Em va impactar molt quan l'última vegada que vam parlar per telèfon i vam quedar que vindríeu a l'entrevista, quan em vaig preguntar com estàs. Sí. Em vas contestar, bé, ara estic millor o estic més tranquil·la perquè tinc el meu fill a la presó. Sí. És trist, però és així. És trist, però és així. Sí, i és la segona vegada que hi va. Perquè és a la presó, és on hi ha les condicions que nosaltres demanem per als nostres nanos, que és contenció. O sigui, a la presó hi ha una contenció que no existeix en els centres mèdics de salut mental ni mèdics de res, perquè ara per ara la llei protegeix la voluntarietat del pacient. Si un pacient no vol ser tractat, si un pacient no vol ser ingressat, es respecta aquesta voluntarietat. I està clar, els nostres nanos amb trastorns mentals, consumidors, que l'únic que volen és fer el que els dona la gana i consumir el que els dona la gana, digue-li que queda't aquí tancat. No volen. Llavors, no hi ha manera. Aconseguim, si la persona està en un brot psicòtic molt greu, que els ingressin a aguts, fins i tot per ordre judicial, que també costa que els metges demanin a un jutge que vingui a donar l'ordre d'ingrés involuntari, però és que aquest temps són màxim 15 dies. Perquè, clar, els nostres nanos, si el tens tancat, si el tens medicat i si no li dones drogues, doncs al cap de 4 o 5 dies ja està estabilitzat. I llavors, oh, ja està bé, li donem l'alta. Llavors, quan surt al carrer, doncs el primer que fa és anar a beure, anar a consumir, no es torna a prendre la medicació i torna a fer el gran brot. I si no el fa, que no arriba a fer el brot perquè l'ingressis, està en una situació dolenta, que està fent malbé la situació familiar, agressions a familiars o agressions al carrer, el que sigui, amb un nivell no suficientment greu com perquè te l'ingressin, però no suficientment normal com que diguis que està controlat. I això es pot allargar. I llavors, si parla vostè amb qualsevol persona d'urgències d'hospitals grans, et diran que són les persones de porta giratòria, perquè entren, ingressen, s'estan un temps, surten, tornen, però que tornen a empitjorar, tornen a entrar, i porta giratòria és el que ja abans de que nosaltres existíssim com a AFATRAC, ja existien els pacients de porta giratòria, però ningú sabia, o no sé si, a veure si ara podem aconseguir, què fer amb aquests pacients de porta giratòria. Això com comença? Pel que veieu en l'associació, la majoria de pares i mares, què desencadena aquest tipus de trastorns que esdevenen conductes agressives, consumidores de drogues, bla, bla, bla?
A veure, nosaltres no som ni metges, jo sóc infermera, però de salut mental no. Ara que tinc molta experiència, perquè el meu nano ara té 30 anys i va començar això amb 12. O sigui que des dels 12 a 13 anys estem batallant amb aquest. Amb aquest. Això comença, ho puc dir perquè quan algú se'ns acosta els hi demanem una mica de perfil, d'historial del nano, no per saber els diagnòstics, sinó per saber el perfil. I és molt curiós que el perfil que posem nosaltres a la web és clavat en el 99% de les persones que ens piquen, d'allà on siguin i de l'edat que tingui el nano, és clavat. O sigui, a partir dels 11-12 anys, coincidint amb un començament de prendre alcohol i de prendre cannabis, sobretot, perquè el cannabis és la porta de qualsevol drogadicció. Amb 11-12 anys, tot això? Amb 11-12 anys, i ara t'estic parlant, en el meu cas, amb 11-12 anys, de quan el meu nano tenia 11 o 12 anys, que ara en té 30, però és que ara també comencen tan joves, eh? Uh-huh. I llavors el que tothom t'explica, oh, és que el meu fill de cop i volta me l'han canviat com un mitjó. Un nano que era carinyós, bueno, la majoria estan diagnosticats de TDAH ja des d'un principi, o sigui que al col·legi ja no anaven prou bé, inquiets, dispersos. Amb el consum se'ls gira, el que diem a casa, se'ls gira la cervellera. I de repent doncs, comencen a trencar coses, a agredir-te primer verbalment, després ja passem a les agressions físiques, deixen d'anar al col·legi, perquè no els interessa i perquè, a més, quan comencen amb les agressions a dintre del col·legi, doncs els castiguen i els fan fora. I els fan fora com a càstig, però resulta que el càstig és pels pares, sí, perquè el nano el que vol és marxar. Vull dir que quan amb ells els castiguen a marxar els estan fent un favor. I els pares potser treballen i no poden estar amb ells a casa mentre ells no van a l'escola. Ah, exacte, aquest és un altre tema. Llavors, aquí per això també insistim en educació, que són potser els que poden detectar abans aquests problemes, més que a casa, perquè a casa, ara per ara, quasi sembla que estan menys temps que al col·legi. Però bueno, i llavors això, el fet de deixar l'escolaritat, fa que vagin al carrer i comencen a fer vida de carrer. I qui es troben al carrer? Doncs amb la gent que està al carrer. Per tant, fan amics amb els seus iguals. I a l'època de més, no sé com, de que els nanos fan vida de grup, vull dir que s'enganxen a amics o a grups, que és la preadolescència, l'adolescència, és quan s'enganxen amb aquesta gent del carrer. I llavors ja està armada, perquè tot és una bola que cada vegada es fa més grossa. És a dir, desaparicions de casa, ara no vinc a dormir... Ara no vinc a dormir, trigues 4 dies, denuncies els Mossos no busquen els nanos. Allò que surt a les pel·lícules americanes, que la policia busca les persones desaparegudes, aquí no passa. Aquí hi ha una ordre de búsqueda que si algun policia o algun mosso para a una persona i li demana la documentació i veu que està en aquella llista, diu, mira, aquest està buscat. I llavors potser te l'agafen, però no te'ls busquen. Mm-hmm. Aquest també és un problema que tenim. I per tant, durant 3 o 4 dies pateixes perquè no saps què pot haver passat. Pateixes moltíssim perquè no saps què pot passar. Si són nenes, aquest és un altre tema, si són nenes encara és pitjor, perquè les nenes tenen molt més fàcil el trobar diners d'una altra manera que no els nois, que els nois el que fan és robar o demanar pel carrer i les noies fan altres coses. Vols dir que es prostitueixen? Sí, no és ben bé prostitució, és un... Doncs mira, jo et dono una cosa i tu me'n dones l'altra, vull dir, és com un intercanvi, no té la connotació de viure d'això, sinó fer servir el que tens per aconseguir el que vols, no? I les noies tenen aquest camí. Mm-hmm. No, els nois també el tenen, segons... Sí, però els nois no pateixen les conseqüències i les nenes sí. Les noies poden patir un altre tipus de conseqüències molt més... Sí, perquè a més s'enganxen també emocionalment per aquesta carència, aquest dolor. Jo crec que el problema més gran
que hi ha és que aquest trastorn mental que no sabem el nom que té, que volem que els metges ens ho estudiïn perquè és un perfil molt, molt igual amb nanos adoptats i no adoptats. Tenim un tant per cent molt elevat de nens adoptats a l'associació, nens que porten una història personal que no porta un nano biològic, i encara que el tinguis de recent nascut, com hi ha casos també que els tenim adoptats de recent nascuts, porten una genètica que tampoc sabem, però que podem suposar que és una genètica ja amb una sèrie de dificultats afegides, no? Ah, si el teu fill té 30 anys i això va començar amb 11 o 12, fa doncs 18 anys més o menys que la veieu. Sí. Així, no només pel teu cas concret, sinó en general, entre aquesta primeríssima edat i ja una edat més adulta, què passa? És a dir, es repeteix cíclicament sí. aquest comportament, aquests problemes, aquests ingressos, detencions... Sí. Nosaltres sempre hem estat a sobre del nano i la majoria de persones que ens piquen també hi han estat sempre a sobre, perquè també hi ha el pare que plega, però aquest no és el que se'ns acosta a nosaltres. El pare que se'ns acosta és el pare i la mare que estan a sobre i volen fer alguna cosa. La majoria hem passat per aquests centres públics que valen 4.000 euros al mes, els que ho hem pogut fer o els que ens hem hipotecat i arruïnat darrere de poder aconseguir que un menor se'l quedi un centre tancat perquè no existeixen públics i llavors només n'hi han de privats i doncs, han estat any, dos anys, tres anys, quatre anys en allà el que hem pogut pagar. Hi ha un seguro escolar que et cobreix la meitat del pagament, però només dura dos anys i ha d'estar que el nen hagi fet ja tercer d'ESO, estigui a tercer d'ESO, però cada vegada els nanos comencen abans. Hi ha en aquests centres, hi ha nanos de 11 i 12 anys que no estan a tercer d'ESO, per tant els nanos que estan allà, els pares estan pagant religiosament aquests diners. Quan va començar tot això, es duria sentir molt sola o es durien sentir molt sols a casa? Sí. Sí, molt sols i primer molt espantat, perquè penses, Déu meu, però si a casa, però si ens estimem tots, però si a casa bevem cava per Nadal, vull dir, no som alcohòlics, els hem tractat bé, els hem portat a col·legis bé, un va bé i l'altre no, anant al mateix col·legi, què ha passat? Fins que te n'enteres, perquè el nostre nano, el seu trastorn, doncs, fa que sigui molt honrat. La majoria de temes els hem sabut perquè ella ens els ha explicat. Perquè t'ho explica. Puc explicar una anècdota perquè vegis la situació completament fora de lloc amb la que et quedes quan el teu fill de 13 anys et diu un dia a l'arribada al col·legi: mama, avui li he estirat el bolso amb una vella. Dius, què? Però mama m'ha fet pena i li he tornat. I dius, aquí passa alguna cosa, perquè no és lògic que el meu fill, amb l'educació que els hi has donat, se li ocorreixi estirar el bolso amb una vella, després veus que és bon nano perquè li ha tornat, però alguna cosa no va bé perquè va i li explica a la mama. Per tant, aquí hi ha alguna cosa que no va. I quan vas en els psiquiatres, almenys en aquella època, quan els deies que estava consumint porros, alguns d'ells et deien que això era normal, que no passava res, que la majoria de nanos fumen porros i que no passa res. I clar, és veritat que la majoria de nanos fumen porros, però n'hi ha un tant per cent... Però no sé si és veritat que la majoria en fumen, que hi ha molt de consum, és evident. No sabria dir si és una majoria. Però no tots els hi senta igual. I llavors n'hi ha un tant per cent que són els que nosaltres arrepleguem, que són aquests nanos que nosaltres sospitem que hi ha un trastorn mental latent, que això el pot tenir un nano adoptat o un nano biològic, perquè tu no saps en els teus gens què estàs transmetent, de la mateixa manera que transmets la predisposició a tenir una diabetis o a tenir un problema cardíac, també pots estar transmetent un trastorn mental que podia haver tingut el teu avi, el teu besavi, què sé. Yeah. Tu pots estar a la mar de bé, però no saps el que estàs transmetent. Sí. I el fet del cannabis, el cannabis està demostrat que desencadena trastorns mentals latents.
i no és el mateix que se't desencadeni un trastorn mental als 12 anys, en plena evolució neurològica i vivencial, que no que se't desencadeni als 30 o als 40, que ja pots tenir una vida establerta. Eh? I per mi aquest és el problema més gran. Per això és una intuïció, no tenim proves. Li preguntava allò de si es va sentir sola, i m'ha dit sí, i sola i espantada i tot això, perquè ara vostè és la presidenta d'una associació de familiars. Però fins a arribar a l'associació, hauria d'haver-hi un dia més o menys màgic de dir, ostres, he conegut una persona que li ha passat el mateix. No és que sigui un gran consol, però ja no et sents sola, almenys, no? Exacte, no et sents sola, perquè quan busques ajuda vas a parar en aquests centres, que no sé si puc dir els noms, aquests centres privats, i allà tots són iguals. Vull dir que hi ha gent, i allà una cosa bona que tenen aquests centres és que fas escola de pares, i que cada setmana, quan t'expliquen el tema del nano de la setmana, doncs estàs els pares junts, i llavors et dones compte de que això no ets tu sol. El que passa que quan que ja més surts... o menys, més o menys tothom li ha passat pel mateix. Exacte. Un nen amb bon comportament... Amb un comportament bo o tolerable, que de repent se li gira a l'associació, ho dic per trobar percentatges, que seria un 80% de nois i un 20% de noies? Més o menys, és que no he fet els càlculs. No, però la immensa però majoria ser són això, nois. Igual que els adoptats. Els adoptats vam ser un 70%, i un 30%, però els biològics tenen el mateix perfil que els adoptats, eh? D'acord, sí, sí, perquè allò que deien del trastorn... Tants nens i nenes. Latent. Sí. I aleshores munteu l'associació. Sí, perquè tota aquesta tranquil·litat que tens mentre estàs en aquests centres, que més o menys te'ls tenen quan ja els deixes de tenir, perquè en el cap del nostre nano i de molts altres nanos arriben a cremar el recurs, perquè ja no hi poden estar més, perquè no estan aprenent ja res més, tornen a casa, i a casa torna a començar el mateix. Perquè el que tenim, malauradament, hem comprovat, és que aquests nanos no es curen. És molt trist. I això també és una feinada, com a pare, acceptar que el teu fill no es curarà. O sigui, primer acceptes que no acabarà la ESO. Que això també costa, no? Que ara gairebé et fa gràcia. Sí, em fa gràcia. Llavors el problema era aquell, no? Exacte, el problema era, ai, que no acabarà l'ESO, que si no treballarà, però acceptar que el teu fill està malalt, que acceptar que el teu fill té un trastorn mental i acceptar que el tindrà tota la vida, això costa molt. Vaig al psicòleg cada setmana, encara. I suposo que hauré d'anar molt de temps, perquè costa. I ara, exacte, arriba un moment que tornes a estar sol, perquè amb tota aquella gent ja t'has anat separant, cadascú ha anat fent la seva vida, però és que cada vegada estem pitjor, arriben els delictes, te'n vas a la presó, baralles amb els metges perquè no te'ls volen, perquè no se te'ls queden, perquè es posen malament i al cap et diuen que te'ls donen l'alta i tu el veus fatal. Una vegada li van donar l'alta al meu nano al clínic, a l'endemà d'haver-me pagat un cop de puny a davant dels metges. I la solució va ser que l'endemà li donaven l'alta. Llavors hi ha una sèrie de coses que t'indignen. O sigui, primer estàs trist, però hi ha un moment que t'indignes. I quan t'indignes és quan fas una carta a La Vanguardia o al periòdico i al Punt avui. Ara també la pots fer, eh? Sí, ara sí, però llavors no sé no, si éreu... Som recents, som del 2010. Vaig enviar-lo en el Punt Avui, també. I l'envies. I dius, què coi, ja no puc més, almenys que la gent ho sàpiga, que existim, i que estem l'altre fill que se'n va de casa, perquè és que no pot conviure amb un germà així. I nosaltres com a parella, gràcies a Déu, hem durat, però hi ha moltes parelles que se separen. Però moltes, eh? Amb tot aquest problema que fa que se separin. I nosaltres hem... Perquè el meu marit és molt bon home. El meu marit, per cert, va deixar la feina i va muntar un centre d'inserció laboral a Cercs per patologia dual, que és el que és els nostres nanos, que és patologia dual, és un trastorn mental junt amb un consum d'estupefaents. I això és una bomba. Quan s'ajunta. Una de les demandes que fem també és que la sanitat no tracti per separat
el trastorn mental i el consum de drogues, perquè van junts, van junts i necessiten un tractament integral com ara, gràcies a Déu, s'ha muntat. Gairebé no cal fer preguntes per adonar-se de la profunditat de la qüestió en tots els sentits, social, però també personal, familiar, etc. I aquesta mateixa temptació del silenci l'observava en el posat de la Maria Rosa Lunes, la vicepresidenta. De tot el que hem sentit fins ara, què voldria subratllar o com voldria fer-ho avançar, Maria Rosa? Jo, personalitzar-ho, no ho faré, perquè la història, donada la meva edat, doncs seria interminable de casos. Aquí hi ha hagut l'estigma del tema de la malaltia mental, que tothom l'ha tapada, no d'ara, de lluny. Cada vegada menys, però anys enrere, perquè vostè n'acaba de fer 80, sí. Per tant, vostè recorda èpoques que en aquest sentit eren gairebé èpoques negres. Les famílies amagaven el tema, el tema, i no se sabia el per què. Haig de donar una pinzellada important respecte a que la genètica aquí juga moltíssim. I la genètica més la promiscuïtat i el consum d'estupefacients, el canalla vist això, doncs això ha deteriorat tant les diferents etapes que s'han viscut a la societat nostra, doncs fa que cada vegada jo diria que tenim un món trastornat en aquests moments, que vulnera tots els drets humans en aquests moments, sobretot el de la salut, i la salut mental és, jo sempre dic, quan et falla el d'aquí, falla tot. I realment, en el cas nostre, sobretot que la carta que va fer la Montse a La Vanguardia va posar en evidència una cosa que jo ja l'havia viscut, no solament dintre de la nostra família, que n'hi ha de totes les varietats, de trastorns i de... que sinó que veia que realment la societat ho amagava. I el que se'm va ocórrer ràpidament, aquesta expansió, la campanya, la salut mental és cosa de tots, atereixen. Vam fer, a través de la federació que també presideixo, que té tres branques, gent gran, dones i família, doncs buscar la forma d'expandir realment el problema que representa i que ens anàvem, i com és evident, només cal sentir les notícies cada dia, que de trastorns, mira, si anem en els grans polítics, no cal posar noms, cau en evidència que si no arreglem aquest tema, però a fons, i no l'abordem a fons, i sobretot en el cas, quan van plantejar els casos aquests complexes, realment el món, tal com el coneixem ara, desapareixerà. Ja. Montserrat, vosaltres veu formar l'Associació de Familiars Afectats per Trastorns de Conducta, que és una expressió que duríeu treballar moltes hores per saber exactament qui éreu. Sí, a principi ens dèiem Col·lectiu de Pares Desesperats. Sí. Que realment era molt adient. Em permets una observació? Sí. Tu mateixa m'acabes de dir Col·lectiu de Pares Desesperats, però jo aquí veig dues mares. I em pregunto si les que doneu la cara sou les mares més que els pares. Sí, evidentment. Jo tinc el telèfon de contacte, és el meu telèfon, i bé, 95% truquen dones. I això per què deu ser? Suposo que també genètic. Hi ha àvies desesperats. Sí. Àvies. Jo per mi genètic, perquè bueno, hi ha pares separats, sí. Generalment també, generalment, no sé el tant per cent, són els homes els que marxen. Quan hi ha casos d'aquests a casa... Sí, no voldria ser políticament incorrecte, però els homes moltes vegades amb paraules, jo no estic preparat per suportar això. Com si les dones estiguessin preparades per suportar això. És la frase que fan servir per marxar. També hi han parelles, però la que està vivint el problema a casa, i jo fins i tot diria lleig, és una mica lleig, però les dones estimem d'una manera més visceral. I llavors
aquest temor i aquesta desesperació la vivim diferent. Va. Hi ha homes femenins, però som les dones les que estem al peu del canó. Bueno, en tot cas, jo deia, afectats per trastorns de conducta, tu deies pares i mares, hauríem de dir, desesperats, sí. i desesperades. I aleshores, què veu fer amb això? Us en veu anar a veure algun govern? Estàvem en contacte amb la Magda, sí. La Magda Casamitjana, ja estàvem en contacte. Diputada d'Esquerra Republicana. Sí, en aquell moment era dels socialistes que havien marxat amb el Maragall, que es deien Més, no sé què. Bueno, ara sí que és d'Esquerra. I ella, doncs, ens va anar seguint el que havíem d'anar fent i així. Vam sortir els mitjans perquè després, en la carta que vaig escriure, hi havia unes tres possibilitats de que jo deia que li podria passar al meu nano, no? Pues que es podria morir, que el podrien matar o que es podia suïcidar. Llavors, al cap de 5 mesos d'escriure aquesta carta, al març del 17, el meu fill es va tirar al metro. Llavors vaig picar a La Vanguardia i els hi vaig dir que miressin una carta que havia escrit al maig de l'any passat. Que s'havia donat la tercera possibilitat. Que s'havia donat exactament la tercera possibilitat i que, a més, això havia passat 2 hores després de que li donguessin l'alta al clínic on ell sol havia anat a buscar ajuda. I com que era consumidor, li van dir que se n'anés, que això no era salut mental. I es va tirar al metro al cap de 2 hores. Bueno, això va coincidir amb que al cap de 3 dies un fill d'una mare de l'associació nostra va ser el que va agredir amb un cop de puny a Berga en aquells 2 nanos que sortien d'una discoteca que eren homosexuals. I es va fer un gran boom de que havia hagut una agressió homòfoba. I ella va sortir dient que no, que el seu fill tenia un munt així de denúncies per agressió, que és un nano amb trastorns, que agredeix a tothom, que agredia a tothom, i que això no era una agressió homòfoba. Com que aquests dos temes van sortir alhora, vam sortir en els mitjans, vam sortir al matí, als matins de TV3, i això va fer que hi hagués una altra onada de pares... Que van dir, coi, a mi em passa el mateix. Que es van... I llavors vam començar a ser més grans. O sigui, hem anat a onades nosaltres. Cada vegada que hem anat sortint en els mitjans, bum! La gent, perquè clar, hi ha molta gent que tot això pues, ho viu com les hemorroides, no? En silencio. Sí. I no ho diu. I en el saps moment... que tens molt sentit de l'humor. Sí, moltes gràcies. Ja que tenim. És que sí. Jo crec que t'estem escoltant amb el cor encongit, però no perds el somriure, malgrat tot. No? Bueno, vaig al psicòleg i medico. Ja ho entenc. Perquè si no, tampoc podria fer... Ja ho entenc. Tampoc va, podria estar. Naturalment. I en tot cas, aquestes afegeixen onades, més gent i desvetllen consciència, esclar. Clar. I llavors va ser quan... no fa gaire, no es pensin, els estem parlant del novembre de l'any passat, per tant fa una mica més de 2 mesos, gairebé 3... La Generalitat anuncia que crea, el programa d'abordatge integral sobre casos de salut mental d'elevada complexitat. El nom... Bueno, segurament el nom és proporcional a la complexitat del problema. Ah, no? Sí. Programa d'abordatge integral sobre els casos de salut mental d'elevada complexitat, que dic jo que duria ser, dintre de la desgràcia, un dia molt feliç per nosaltres. Va ser... Ho estàvem esperant perquè sabíem que s'havia de publicar, i va trigar a publicar-se, no sé si 10 dies o 2 setmanes, i cada dia estàvem neguitosos, a veure, que a última hora no surti cap problema i no es publiqui, perquè realment ha sigut, ens sentim orgullosos perquè hem posat el nostre granet de sorra per donar visibilitat en això, i estem molt contents, i estem també molt expectants, no? Perquè nosaltres necessitem recursos. Nosaltres necessitem centres on els nostres nanos puguin estar temps amb un tractament de llarga durada. O, no vull dir-ho, però ho diré, a lo millor s'hi han d'estar tota la vida.
però amb un tractament i amb una vida completa. No com ara existeixen centres de salut mental de llarga durada on els pacients no estan fent res. En tot cas, a FATRAC. Escolta'm, i si et digués allò de si poguessis tornar enrere o per pares que ara, últimament, diguin el meu nano està canviant, tu què els hi aconsellaries? Què els hi diries? Mira, jo faria, que no sé si d'allò, anar al metge, anar al psicòleg, anar al psiquiatre, i en el moment d'ara, en el moment que el psicòleg i el psiquiatre de la pública et donen de banda, fer queixes. A Espanya, que ens queixem poc, fora d'Espanya la gent és més reivindicativa de cara a l'administració. Aquí cridem molt i fem un escàndol, però així per escrit i ben fet ho fem poc. Jo crec que si l'administració rebés tots els nostres historials, podríem explicar unes històries horrendes, eh? Una queixa al Departament de Salut. La queixa al Departament de Salut. Escolti, que no m'atenen. D'acord, però jo em referia més aviat a dintre casa, en les relacions entre els pares i els fills. Educació. A dintre casa és no perdre la dignitat, els pares. No tolerar, que això és molt fàcil de dir, però el que passa és que quan els nanos et comencen a fer coses així, vas baixant la guàrdia. O sigui, vas admetent que, com que és, a vegades és molt de cop, però a vegades és lent i sense voler, doncs ara toleres que et digui tonto. Si no m'enfadaré amb ell cada dia. Exacte. És clar, no sé què. Val més callar perquè si no la liarà. Faré veure que no ho he sentit. Sí, faré veure que no ho he sentit. I això fa que a la llarga consenteixis fins i tot que et peguin un cop de puny i que tu et quedis igual. I això no pot ser. Vull dir, els nostres nanos són malalts mentals, però no són tontos. Que no hem de confondre la discapacitat intel·lectual amb el trastorn mental. Els nostres nanos no són tontos. Els nostres nanos saben que quan peguen a son pare estan fent una cosa mal feta. El que passa que en aquell moment no poden controlar-se. Però un cop ho han fet, han de saber que hi ha conseqüències. S'ha de fer denúncia als Mossos. Si els Mossos se te'l queden, doncs que se te'l quedin. Si li toca una multa, exigint als jutges que quan multen menors no multin per diners, perquè els diners els paguen els pares, això ens n'hem fet farts nosaltres, de pagar multes. El menor es queda tan ample perquè el que paga és el papa, o la mama. Doncs, quines maneres hi ha de pagar? Pues fent feines a la comunitat, fent-lo escombrar, com fent-lo, jo què sé, anar a recollir-lo. Clar, però això per l'administració és una feinada. En canvi, és més fàcil posar una multa que es pagarà, fins i tot a nosaltres, que jo recorria sempre totes les multes que li posaven per no pagar al metro, per beure alcohol al carrer, per tot el que feia, me les perdonaven. Jo demanava que no li perdonessin, demanava que li canviessin aquella multa que em feien pagar a mi per una feina. I llavors me tornaven que me la perdonaven. O sigui, preferien perdonar-te la multa perquè pobret està malalt... Que la feina de dir, ara li hem de donar feina a aquest noi. Exacte, que en el fons això és lo terapèutic, perquè el nano se n'entera que ha fet una cosa mal feta si li fas pintar una paret, no si li perdones la multa. Si li perdones la multa o la paga el pare, ell es queda tan ample. I fins i tot ho tornarà a fer. Perquè no té cap conseqüència, les coses han de tenir conseqüències. Això és molt fàcil de dir, Troba-t'hi. No, si en circumstàncies que em podrien dir normals, ja no és fàcil l'educació. Ja. Ara imagina't en circumstàncies més agressives o violentes. Per això sí, aquesta comunió que hi ha d'haver-hi entre família i escola i amb tots els... Aquest diàleg que es reclama tant amb tot... No hi ha amb el que és les beceroles de la societat. Montserrat Boix i Maria Rosa Lunes, no sé si ens hem deixat alguna cosa molt important. Sí, volem dir una cosa encara. Digues. Voldríem que l'escolarització obligatòria no fos fins als 16 anys, perquè molts dels nostres nanos, els 12-13, ja deixen d'anar a escola. I fins que no tenen els 16, no hi ha cap possibilitat de fer cap treball. Ara hi ha aules adaptades i així, però els nostres nanos tampoc els volen, perquè com que tenen trastorn de conducta i peguen i criden i trenquen, i tampoc els volen. Llavors, nosaltres voldríem
que hi hagués la possibilitat de fer uns estudis més pràctics, també obligatoris o també legal, bueno, ara no em surt la paraula, o sigui que no anessin a fer cosetes rares perquè no tenen els 16 anys. Estudis reglats. Uns estudis que no fossin tant de seure a la taula i llegir de tot això, que ho poden fer. Tema de la prevenció i de... Una feina més física, més plàstica, fins i tot el que fan a Anglaterra, que fan, van a pobles, nanos van a pobles, a recuperar oficis antics, oficis que es perden, i allà han creat escoles amb nanos amb problemes de conducta i estan recuperant oficis que s'anirien perdent. I aquests nanos no estarien al carrer, perquè quan arriben als 16 anys han estat al carrer, ja estan perduts, ja no poden entrar a cap FP ni cap res, perquè ja estan fets malbé. Als 16 anys, si han començat els 12-13, als 16 ja estan fets malbé. Ara sí? No, podríem continuar molt, eh? No, jo crec que crear vincles de col·laboració entre tots influeix al final en donar resultats, sumar esforços. Uh-huh. I, a més, jo crec en aquests moments que hi ha que potenciar les relacions intergeneracionals. Crec que és una gran solució que hi hagi aquesta possibilitat de treballar les diferents generacions, perquè si no... Vol dir que un nen amb els pares es comporta d'una manera, amb els avis potser d'una altra... Exacte. Sí, l'aliança de les generacions a tots els nivells, ja no diem amb el treball, amb tot. Uh-huh. I la igualtat de gènere, perquè si no ho digués, crec que ja ha quedat evidentment demostrat que no pot anar una taula si no té les quatre potes ben posades, i en aquest cas no les hi tenim no ben hi posades. Tenim posades. Montserrat Boix i Maria Rosa Lunes, no sé quina mena d'onada haurem creat, però em sembla que per començar l'any no està malament. Jo crec que sí, perquè això s'ha de saber, però no només pels pares desesperats, sinó per tots els estaments, que quan t'arriba un pare explicant això, un metge no li digui a una mare que no l'ha educat bé, per exemple, o alguna cosa haurà fet vostè perquè el nano sigui així. I això són frases que fan tant de mal venint d'un facultatiu o d'una persona que té poder, una persona que té els mitjans de poder-te solucionar un problema, que et torni la pilota, i espero que això no passi més. Molt bé. I que els mitjans de comunicació siguin un bon ressò de tot el que estem dient. Almenys per la part que em correspon com a representant de l'ara. Perfecte. Crec que podem continuar creant onades. Moltes gràcies a totes dues per haver vingut. A vosaltres, sobretot. I tant. A vostès també gràcies per haver-nos vist. Esperem els seus comentaris al peu de la finestra on han seguit aquesta entrevista, i fins una pròxima ocasió.